amb pas ferm i més segur d'ell mateix que mai va arribar ahir Carlos Goñi a Palma. Ho va fer per presentar-hi Capitol, el seu darrer disc d'estudi i el primer fora de la multinacional, amb la qual ha editat els 18 discs restants de la seva extensa carrera. Una passa segura que ha fet per tenir més llibertat i control sobre la seva música. La música es algo que amo más que nada y más que a nadie en el mundo. Entonces, desde hace especialmente como 3 o 4 años decidí que ya está bien y que iba a ser músico 24 horas al día. Cuanto mayor me voy haciendo, más necesito ir a mi aire. Y para ir a mi aire, pues necesito tener el control de ciertas cosas, ¿no? Entonces, esto ha sido como llegar más lejos, bastante más lejos desde que me he ido. Estoy feliz, feliz como no lo estaba desde los primeros discos. Capitol és una tornada a les arrels més rockeres del músic valencià, un treball que reforça el segell inconfusible dels 27 anys de Revolver, però on Goñi ha volgut remoure alguns aspectes de la producció insòlits fins ara per aconseguir arribar al cor dels oients. Amb el Revolver ple de pólvora, Carlos Goñi va demostrar nit passada a l'Auditorium que està més en forma que mai, 3 hores de concert i un públic absolutament entregat en són la millor prova.